Bon dia. La volta al món a peu, dia 211. Buah. He hagut de fugir corrent d'on estava acampats per l'abrasió que estava patint. M'he despertat suant. Aquest sol és mortal, I eren les 6:30, Llavors res, he vingut aquí, una mica protegit d'aquí, amb aquest arbre, i m'estic fent el cafetó mentre miro el mar. Molt maco. A les 9:15 he arribat a Bulancag, primera població del dia, i hi ha una torre del rellotge amb avellanes a dalt. Aquesta espècie de tres boles així com en forma de triangle, tal, això és l'avellana abans de recollir-la. Ho vam veure un dia que ens ho van ensenyar a un dels arbres. I bueno, com us vaig dir l'altre dia, doncs a aquesta zona hi ha moltes avellanes. Sí, de fet n'hi ha pel carrer i tot, n'hi ha com d'arbres decoratius també. D'acord, aquí hi ha una cafeteria. Anem a esmorzar. Mireu què m'acabo de trobar. Un enderroc, tu! Parlem d'un dels col·laboradors de la Volta al Món a peu, Control Demeter, empresa d'enderrocs puntera a Catalunya. I bueno, clar, no puc deixar de parlar de Control Demeter, perquè ara feia dies que no veia un enderroc. A Turquia molta construcció, però enderroc no tant. Aquest és un enderroc entre mitgeres, és a dir, que la casa que ha enderrocat està entre dos parets. Llavors, clar, aquí és delicat, perquè si destrosses a saco, pots afectar l'estructura de les dues edificacions que hi ha al costat. I, clar, estem a la fase final de l'enderroc aquí, ja està la màquina recollint una mica la runa, però teòricament això s'ha de fer manualment fins al primer pis, perquè si no, doncs, clar, pots afectar l'estructura. Llavors, bueno, no sé què ha passat aquí. Suposo que sí, ho han fet bé, ho han fet manualment. M'agradaria pensar, perquè veig tot molt bé. El que sorprèn, bueno, una de les coses que sorprèn és que no hi ha cap mena de tanca. Jo ara podria entrar aquí, clavar-me qualsevol ferro i tal, vull dir, mesures de seguretat zero. Hi ha aquí com una senyalització, com dient, ei, compte, però la gent passa aquí tranquil·lament i tal. Sí, hi ha ferros aquí tirats, tot. Avui és diumenge. Diumenge, no sé quin diumenge és, però és diumenge. I bueno, doncs per això no estan treballant, suposo. Si voleu fer un enderroc en seguretat, doncs confieu en Control Demeter, que tenen els millors professionals, les millors màquines i els millors enginyers i arquitectes. Gràcies per patrocinar la Volta al Món a peu. Fent un petit descans a un cementiri. Perquè mira, he vist una sortida de la carretera, era l'únic lloc que no se sentien cotxes, hi havia una mica d'ombra. Però quin cementiri, És bastant curiós perquè per una part tens l'edifici aquest gran i luxós al costat, però per l'altra banda, a la que puges una mica d'aquí on estic, hi ha unes vistes al mar, a la platja, aquesta espècie de muntanyeta aquí, brutal, que m'agrada dir a mi. Genial cementiri, tu. Bueno, 15 quilòmetres. La veritat és que el caminar és avorrit perquè és per carretera, però es camina bastant bé, perquè la temperatura és bona, 25 graus de màxima. Home, no ens podem queixar, La insolació és potent, llavors quan et toca el sol, doncs, fa calor, però a l'ombra s'està perfecte. Ja em repeteixo, però és important.
Ara estic a les afores de Giresun, que seria el poble, la ciutat més gran d'avui. És un poble que és famós pel tema de les cireres. Els romans, els primers emperadors romans, que van provar les primeres cireres que venien d'aquí. Quan aquí hi havia els grecs i aquesta ciutat tenia un altre nom, que no recordo ara, i aquell nom volia dir cirera, o era el derivat de cirera en aquella època a l'idioma. Bueno, em sembla que aquí també tenen el mateix codi del tema de les banderes, de la perillositat de les onades de la platja. Perquè està el mar una mica així esvalotat i veig que hi ha bandera vermella. He dubtat per un moment si era la bandera turca, però no, és una bandera vermella, per tant, no et pots banyar com a mínim aquí. A veure si més cap allà, que hi ha una espècie d'abadia aquí a aquesta ciutat, a veure si allà sí. Malauradament, com podeu veure, des d'aquesta altura no hi ha platja aquí. Jo pensava que sí, que al centre hi hauria més platja habilitada, però no. És la majoria sorra, roques i no hi ha gaire sorra, o no n'hi ha, i no hi ha dutxes ni res. Per tant, doncs, de moment no em dutxo, no em banyo. Potser més tard, més endavant, si trobo una platja. I vaig a dinar. Creuem el pont. També per creuar la ciutat és més còmode per l'altra banda, perquè els edificis, amb la posició del sol, van donant ombra mentre vas caminant i és bastant més agradable que per aquí pel passeig. Estic anant molt de restaurants aquests ja últims dies des que estic a la costa, però és que mira tu, que és molt còmode, és econòmic, dins del que cap, bastant, i si busques pots menjar sa. Hi ha molt de fast food també, però si busques hi ha moltes verdures, hi ha carn, hi ha arròs, està bastant bé el menjar turc. Gunaydun, who we have here? What's your name? My name is Sahin. I'm from here, but I live in Germany. And this man is very cool, yeah? Você fala português? Okay. No. No fala português. No, I love Brazil, yeah, football, and Spain. Yeah, Spain. Yeah. What's your team in Germany? In Germany, Bayern Munich. And in Turkey? Turkey, Galatasaray. And in Spain, Barcelona, of course, yeah? Galatasaray champions. Yeah, champion, yeah. Barcelona also. Teşekkürler. Yeah, we Turks love Spain, yeah? You do. Okay. Ha costat una mica, però he trobat una Locantasi. Locantasi són aquests restaurants que us he ensenyat diverses vegades, que tenen les safates aquí de menjar i tu pots escollir i tenen coses més sanes. Això m'ho han ficat al traductor i posava que és moussaka. Bueno, jo pensava que la moussaka era de Grècia, però bueno, molt bé, hi ha una mica de verdura, una mica de carn, l'amanida, l'airan, el pa de sempre i aquest amic nostre. Estan molt orgullosos del tema de les avellanes. I mireu, aquí hi ha una escultura amb uns recollidors d'avellanes, tu. No sé per què aquí fica Ataturk. Bueno, fica tot arreu Ataturk, vull dir que tampoc canvia massa. I què més? Bueno, el dinar, 300 lires, que són 6 euros. I després un gelat i un Sprite, 2 euros més. Va, mira, està bé. D'acord, seguim. Ara anem a superar el petit turonet que és la ciutat aquesta, i seguim. Avui no he dormit gaire bé. A les 3 m'ha tornat a despertar la crida de la pregària i ara he estat en un banc i he posat la motxilla ben posada, m'he posat així i he dormit uns minuts. He fet una altra parada, encara al mateix poble. Sí, he comprat això, he comprat cireres. Ja n'he menjat unes quantes. Jo li dic al tio, li faig així, la senyal d'això, no? I el tio em comença a ficar, jo, prou. Li dono, em diu, quan? Li dic, quan? I em fa així. Jo entenc que volia dir 100 lires, que són 2 euros. Però quan li dono el bitllet de 100 lires, comença a ficar-me més. I jo, tio, però on vas? Bueno, crec que si menges moltes cireres et entra mal de panxa, no? Però clar, jo ara què faig amb tantes cireres? És que no sé. Em sap greu llançar-les, també.
Són les 7:30. Així, sí, sin comerlo ni beberlo. I avui on dormo? Doncs, bueno, he vist un lloc que sembla un càmping. Bueno, sembla un càmping. Al Google Maps, les reviews... no posa càmping, però a les reviews sembla que diu que és un càmping que abans era municipal, però ara és privat, s'ha de pagar i es pot acampar i a dutxes. No és gran cosa, però tal. Bueno, és davant de la platja, sembla un lloc que pot ser guai per banyar-se. A veure què em trobo, sempre és un misteri. Bueno, és aquí. Posa pide, que vol dir pizza, cafalti vol dir esmorzar, platja i cafè. I tenim un bar, molt bé, i pel que sembla unes tombones i, ostres, bastants cotxes, Bueno, això vol dir que és una bona platja, no, suposo? Mira, per l'hora que és, mireu com el sol està. M'agradaria banyar-me el primer de tot, però clar, necessito dutxes. Bueno, pregunto. Epic sunset, Epic. Brutal poder veure el sol fins a baix de tot i a més estant a dintre l'aigua, que això és el bo, Inoblidable. El càmping, per cert, és això, És un bar, l'aparcament, les tombones, la platja i la zona d'acampada és aquesta aquí, que hi ha un arrolot, un parell de bungalows així, patxim-patxam, i la meva tenda allà al fons. No tinc menjar i he vist que hi ha un market just a l'altra banda de la carretera, aquí darrere meu, no sé si el veieu. Vinga, ara no ve ningú. Res, easy peasy. Ui, no, res, tampoc res. I aquí, doncs a veure, tampoc ve ningú. Bim-bam, ara que estic obert. Bueno, si no vaig al restaurant i ja està. Doncs m'estic anant del càmping. A la tornada del supermercat passo pel bar-restaurant per pagar i em diuen, sí, espera, vine. I amb el traductor em diuen que hi ha hagut un error i que no eren 500, eren 1.000 lires. I jo, però què dius, tio? Si m'havien dit 500, saps? Ja estava muntat, ja estava acampat tot. I em diuen, no, és que hi ha hagut un error, He intentat dir, però si m'havies dit això, tal. No hi ha hagut manera i me'n vaig. És una tocada de pebrots perquè ja està muntat, és fosc, encara no és superfosc, però és fosc. Havia comprat al supermercat com una cosa que no havia comprat mai encara a la volta amb una peu, que és pasta amb salsa tomàquet, cosa que és una mica engorrós per després netejar, però clar, com estava en un càmping, i res. Doncs res, he decidit no anar-me'n perquè dic, no. M'estava intentant prendre el pèl, saps? I és igual, no és tant pels diners, saps? Bueno, torno enrere perquè venint cap aquí havia vist algun lloc que, a 200 metres o així, havia vist algun lloc que podia no estar malament, no ho sé, vaig a veure. D'acord, el lloc és com darrere d'aquests barracons. Jo no veig cap llum aquí. Ara faltaria veure si hi ha alguna càmera de seguretat. Aquí mateix, a veure si hi ha algun lloc una mica més amagat. No ho veieu, però aquí hi ha una mica plataforma de formigó, aquí no cabria la tenda. No, però en aquesta sí que hi ha llum. I a més això és clarament el lloc que fan el control de la carretera aquesta que hi ha aquí al costat. No. He de buscar un altre lloc. Aquí darrere meu hi ha un camp de baianes, teòricament, on seria bastant factible acampar, però és impossible accedir, com podeu veure. Hi ha una de malesa brutal. Tinc un problema, Sí, és que es veu que és un camp bo, Si pogués accedir, però
No, crec que no. Tinc un problema, crec que no m'havia passat mai això encara a la volta al món a peu, d'haver de buscar lloc d'acampada a aquestes hores de la nit i no tenir clar on anar. Miracle, hi ha una obertura. Hi ha una obertura per entrar al camp aquest. Ostres, hi ha una casa? Hi ha una casa? És això una casa? Ui, que no veieu. Hòstia, quina por, no? Què és això? Una casa, però està xapada. Bueno, xapada. Sí, no hi ha ningú. Buah, quina por, Quina por. Bueno. He estat mirant la casa. No hi ha ningú. No hi ha ningú als voltants. I per l'estat de l'entrada a aquesta finca, aquí fa molt temps que no ve ningú. Tots els avellaners del voltant estan abandonats, tenen un munt de sotabosc, és impossible accedir, i està tan recascuda la vegetació de l'entrada que des de la carretera no em poden veure, és impossible, encara que tingui la llum encesa. Aquí és formigó, val? Ui, què és aquest animal? Un mosquit o el que sigui. Això és formigó, per això no hi ha plantes i puc estar aquí. Està bé, perquè si no estaria menjat també. Però clar, no puc clavar les piquetes. I aquesta és una de les rares ocasions a la volta al món a peu en què tenir una tenda autoportant és imprescindible, perquè si no hauria de fer un bivac aquí a sobre i no, ara puc estar entre la tenda, que tanco per cert que no entrin els mosquits. Perfecte, tu. Bueno, perfecte no. Dista molt de ser perfecte. He de dir que... Sorolls raros. He de dir que clar, jo del càmping aquell no m'interessava tant el lloc d'acampada, perquè el lloc d'acampada era bastant ronyós. M'interessava el tema de la dutxa i poder remanyar i dutxar-me després. I això ho he pogut fer igualment. Ha sigut bastant xungo tot això d'ara d'haver de buscar lloc d'acampada. Vull dir que tampoc sé si m'ha valgut la pena, però bueno, tu, mira, ja està fet. Avui 40 quilòmetres, 2 cafès, 3 refrescos. He parlat amb una persona, crec, l'home aquell que ha sortit al vídeo, i m'he gastat, no recordo, ho posaré aquí en pantalla perquè no tinc ganes de tornar a gravar. Bueno, un dia que ha passat tot al final, totes les emocions han passat al final, i al matí, doncs res, caminar per carretera i tal. Bueno, no ha sigut mal dia tampoc, No ha sigut mal dia, m'he pogut banyar, tot plegat, està bé. Seguim avançant fins a Trabzon. Bona nit.